I've been waiting midnight. It's all the time that I am here alone in the dark. ¿Ahora qué? I'm free. Saps què passa, Lea? Que quan se't moren els dos pares et quedes una miqueta més sol. Suposo que és normal, no? És així. Bueno, res, que ara que estem tots junts i que vés a saber quant temps trigarem per no estar junts, francament, Virginia. Bueno, vull aprofitar per dir-vos una cosa que em sembla que heu de saber. I've been searching for you. That's the hole that I miss. Being so closely to you. La família, pesi qui pesi, va més enllà de tot. Més enllà de les discussions, més enllà dels rancors. I jo crec que tenim la possibilitat, i fins i tot potser el deure, de mantenir-nos junts, units. ¿Por qué brinden? Oh, porque el viejo está en la caja.